nit i ja tenim així una nova edició del programa de futbol provincial, el qual analitzarem, com sempre, tots els dilluns, la tercera divisió i la regional preferent. Com sempre, pues, començarem en els resultats de la jornada de tercera divisió, els quals d'esta setmana han sigut els següents. Els equips provincials, Levante 4, Borriol 2, Club Esportiu Castelló 0, Recambios Colón 0, Roda 0, Alcira 0, Villarreal C 0, Elx 1, Almassora 2, Paterna 0. A continuació, veurem la classificació d'esta tercera divisió, la qual està encomanada per l'Orihuela en 78 punts. Després ja tenim el Club Esportiu Castelló en 77, Levante 75 i l'Anuncia en 68. Estos són els quatre primers que marcarien la zona de playoff en un dia. Després ja a mitja taula està el Villarreal C en 52, el Roda en 45 i ja tancat la classificació, Almassora 36, Borriol 26, des del que respecta als equips provincials. Pues una vegada ja repassat els resultats i classificació, buenas, Naun, anem a repassar el que ha sigut un poquet esta doble jornada de entre dimecres i diumenge, i per lo que respecta als equips provincials, pues bueno, tenim que dir que tristament ja tenim un descenso, ja que s'ha produït este diumenge, matemàticament el Club de Futbol Borriol pues ja és equip de regional preferent. Una pena, era complicat mantenir la categoria, però Borriol estava jugant bé, la prova aquí el dimecres en Castalia va treure un puntet, no pareix que el calendari tampoc l'acompanyava, jugava, ha tingut el Lense, Castelló, Levante, el tenia complicat el Borriol treure punts, sembla que en Castalia va fer un partit que per poc guanya, anava a 0 faltant poquet, i per poc treure el partit, però encara així era molt difícil la salvació. Després el Borriol, el que han parlat moltes vegades, sobretot gol. Gol li ha faltat molt durant la temporada. No ha sigut un equip que ha perdut els partits que li han fet tampoc molts gols, però bueno, ha perdut molts partits per la mínima, però li ha costat molt, molt de... I molts empates, i sobretot empates en casa, que jo he vist molts partits en casa i ha faltat aquesta victòria en casa per treure els tres puntets i poder... Inclús al final va estar ahí, fa dos o tres jornades, va tenir Crevillent i Villarreal, que anant guanyant li van empatar en els últims minuts, li van empatar que eren quatre punters que haguera pogut estar ahí lutxant fins a l'últim moment. Va ser una pena que li marcaren aquests gols que estava al partit, que podria estar perfecte, ja quasi guanyat. Pues sí, és una pena que al final, pues tristament, hem de dir que un equip de la província, pues... I després tenim l'Almassora ahir, que l'Almassora en casa està guanyant els partits, però la setmana passada, el dimecres, va haver un partit que era decisiu ahir en Bunyol, i l'haver perdut ahir en Bunyol era complicada la cosa, i més inclús la setmana que el Gitano i el Bunyol han tornat a guanyar. Però és que damunt que va perdre en Bunyol, que era un partit clau, que se va ficar per davant l'Almassora, el Bunyol és que últimament està traient els partits. El Bunyol se va reforçar en Nadal. És que el Bunyol hi ha passat moltes coses. El Bunyol va fer un equip per pujar. Efectivament. Després, per coses que passen allí, van anar molts jugadors, que quatre es va fitxar a l'Almassora. Quatre jugadors del Bunyol i després Jesús López, que va fitxar al Borriol. Però abans que es acaba la plaça de fitxatges, va fitxar el Brian, el del Joan Roda, un jugador, Josebi, que el tenim a l'Almassora la setmana allí. O sigui, van canviar la directiva, van canviar l'entrenador, van canviar coses allí i van fer encara un equipet arreglaet. I la prova és que ara porta ja 5 o 6 partits que van ser perdre, inclús guanyant la majoria. I clar, el Bunyol, que estava, se podia dir que comptàvem que era un equip que... Desahuciat. No ha sigut aixina. No ha sigut aixina. Després va tenir l'altre dia el partit contra l'Almassora, que jo crec que era clave, l'Almassora anava guanyant 0-1, que ahir era... inclús l'empat estarà bo per l'Almassora, però aquests tres punts ha sigut un hàndicap que no s'ha quedat a l'Almassora perquè s'ha tret el Bunyol i damunt la setmana que ve l'Almassora descansa. I el Bunyol juga en casa. El Bunyol ha guanyat el Crevillent esta setmana fora a casa, que són resultats raros, que el Gitano guanyi en Villarreal i que el Bunyol guanyi en Crevillent, això ha deixat l'Almassora un poc tocar, perquè l'Almassora guanyant, que teòricament, en aquest partit guanyant el Paterna, teòricament, i sí, tenia que haver decidit el descens ja, però al guanyar aquests dos equips s'han posat davant i damunt. El problema és que la setmana que ve descansa l'Almassora i aquests dos equips juguen en casa. Descansa, justament, aquests dos equips, l'Elx juga contra el Roda i el Bunyol juga contra el Villarreal. Encara el Villarreal i el Roda poden fer-nos un favor, el Villarreal i el Roda juguen contra el Bunyol, dels tres partits que li queden al Bunyol, a veure si fan un favor, però l'Almassora ha de guanyar els dos que li queden, a l'Almassora li queden dos i ja s'ha 3-3. Bueno, per lo menos l'Almassora encara està peleant ahir, té les seves opcions de salvar-se,
i que està peleant ahí. I després, bueno, per la mitja taula, pues bueno, Villarreal, C i Roda ja tenen la temporada pràcticament feta. Jo crec que tindran ja més ganes d'acabar que una altra cosa. I el que respecta per dalt, pues, sorpresivament, jo crec que han sigut les dos punxades del Castelló, sí, contra Borriol i Recambio Escolón. És claro, ha sigut dos colistes, ha tret un empat en cada un, i, claro, i home, la prova també ha sigut un bon resultat que el Rayovense en quasi un últim minut li va empatar a l'Orihuela. Si no, l'Orihuela se n'anava a tres punts i queden tres partits, i tres punts, tres partits, però n'hi ha que dir que l'Orihuela també té un calendari complicat, perquè l'Orihuela té a l'Orihuela Aldense, després juga Castelló-Orihuela i després l'Orihuela-Levante. I Levante també, Levante que està detrás també té complicat, per això en canvi en carregar més Colón, però després ja s'enfronten després ahí a l'Anuncia, crec que li fet a l'Anuncia, i després Orihuela Levante, o sea, que el Castelló jo crec que guanyant el... Bueno, el Castelló també té complicat, que també té l'Anuncia, Orihuela... Té l'Anuncia d'Orihuela. I a la Cira. I tancan al Cira. Sí, o sea, que i damunt el Levante ara s'ha enganxat un poquet, també. Però si l'Orihuela haguera guanyat i els tres punts que li traia al Castelló haguera sigut una losa per ser el primer classific... per agarrar el primer lloc, haguera sigut una losa. Ara sol estar en un punt, jo crec que l'Orihuela, els tres partits que té, són amb tot el futur, jo penso que sí. I després el Castelló, pues claro, va fer el que va fer. El Castelló, per exemple, era que era Puguenya perfectament. Sí, però el Levante, que es feia dos setmanes, ja el Castelló crec que li traia 5 o 6 punts, s'ha tornat a reenganxar. El que passa és que en aquesta lliga, és que a la tercera divisió, ens pensem que això, el Recambio Escolón, sumes els punts ja, antes de Borriol, Recambio Escolón, pues no, sí, n'hi ha que pelear-los. El Levante, recordem que el Levante li traia 9 punts al Castelló, anava el primer 9 punts davant, i el Levante s'hi va deixar punts contra equipos que teòricament no tenia que haver-se deixat, però és que aquesta categoria és molt complicada. Tu vas al camp de l'últim i no saps si guanyaràs, o inclús te va l'últim al camp teu i te fastidia la... I el Recambio Escolón, per exemple, que ja sabia que havia baixat el dimecres. I damunt, sense pressió ninguna. I damunt, igual que el Borrell. El Borrell va anar allà i no tenia una pressió. El Borrell no tenia res que perdre en Castellà. Però ara l'aixem allà i te deixen les coses més. A més, és mala sort, perquè ara aquest partit també Cubillas se'n va quedar al porter, el van dos cara al porter, que per fer l'1-0, no la passa a l'altre, la para a porter i el jugador siguent fa gol el Borriol. Però a mi l'ha marcat el Castelló i li cau en 4 el Borriol. Sin embargo, marca el Borriol 0-1 i després ja no remontes. L'altre dia va passar el Recambio Escolón. Cristian Herrera té dos gols, però gols que això no sol fallar. Quasi gols que dius que la Xenia es cantava. No els fa i per poc el Recambio Escolón té una contra d'estes. Se'n va anar, també se'n va clavar davant del porter, que ben poc te fa el 0-1. Per això d'aquests partits, aquesta ratxa d'estar sempre guanyant sempre, en tercera divisió no se dona. Sempre tens la pàjara, la baixada, o la confiança, el que tu vulguis, però guanyar sempre. I després estava també el Jadín Capay que dient, que sempre diu el Borriol, que Sergio Escobar va fer rotacions. Va tenir que voler, però ahir contra el Recambio Escolón no va fer rotacions i tampoc se va guanyar. A vegades no se tracta de rotacions. Jo sempre dic que la plantilla, si són 20 jugadors, l'entrenador té que netar que els 20 vagin entrant. Perquè jo penso que un club com el Castelló, l'últim jugador, el que fa 20, té que tindre prou capacitat per poder jugar contra el Borriol o el Recambio Escolón. Perquè si aquest jugador no té capacitat per jugar contra el Borriol o el Recambio Escolón, per què el tens en la plantilla? O sigui, per això quan diuen rotacions i no xuguen els habituals. Però és que els habituals, si un xuga de la plantilla ja no pot jugar contra els colistes, apa, vamos, no? O sigui, jo crec que va fer bé fer les rotacions, perquè la prova l'altre és que després el diumenge no va fer les rotacions i tampoc va guanyar, o sigui, perquè és l'equip un poc agotat. O sigui, a vegades que estiguin més fresques els xugadors i els xugadors que xuguen menys estan més fresques per... El que passa és que sí, una vegada passa el partit és fàcil criticar. Si ha quedat tot l'equip habitual, ha guanyat, s'ha confiat l'entrenador, no s'ha confiat. Pensar que els jugadors són suficients per poder guanyar els partits. És que, jo dic, ho torno a repetir, és que si tu a un jugador de la plantilla Castelló no pots jugar contra el Recambio Escolón o contra el Borriol, que són els colistes, per què el vols? Si el jugador no el vols per res, si el tens, t'has de donar-li minuts. Quan li donaràs minuts? Està que serien els partits. El dia de l'Orihuela n'hi ha que donar-li minuts a aquests jugadors, n'hi haurà que donar-li minuts a aquests partits i que descansen els altres, però això és... Això és de què això? I dic, la lesió que va treure contra el Borriol no era una lesió fluixeta, era una lesió... Sí, va jugar el William, però William és un jugador entre les visiotes bons, no? I va ser una nova de porter, que ha d'estar jugant també, perquè si passarà alguna cosa en la promoció, ha d'estar una nova, ha d'estar... I després el que va dir Sergi Escobar quan va estar així, que ha de donar alegria a tots una miqueta, perquè després és el treball de grup durant la setmana, si tens 5 o 6 jugadors, que no s'ha donat minuts en tot l'any, el treball entre setmana no és tan agradable. El que fa el treball de grup fa perquè aquests jugadors també tinguin el seu protagonisme.
Penso jo que són coses que la gent es critica després del partit, però ens han donat compte que no té res que veure en les rotacions. Té que veure en la dinàmica de l'equip, en que no pot estar guanyant sempre. Claro, el jugador té una pressió i està ahí, claro, i quan aplegues els partits més fàcil històricament, a mi aquesta pressió que tens, o aquesta activació que tens, la rebaixes una miqueta i resulta que t'ha fet falta per poder treure el partit. Bueno, contenta Messi en moto en la presència de Francisco Javier Balaguer, entrenador de l'Almenara. Hola, bona nit. Bona nit, Francisco. Ja ha estat diverses vegades així moto en el programa, després ja parlarem de la preferent, però bueno, anem a preguntar-li també un poquet per la tercera divisió, que suposa que seguiràs, i igual que quasi tot, seguiràs un poquet, no? Seguis un poquet la tercera. En el Castelló, pues, vaig passar 2 anys allí, però al final pues, seguís un poquet. I el que està dient algú, al final, les rotacions jo pensé que és algo habitual. És un partit un dimecres, ja no és ni que jugues contra l'últim, és que al final també s'ho prepara el físic, al final la càrrega de partits se nota, al final els jugadors tenen que descansar i dudar de Sergi avui en dia, uff. Claro, no, Sergi a nivell provincial és tot. I després també encara, a part de que sí, que és una càrrega de jugar 3 partits entre setmana, el que estava dient Naúl, que també tens que saber gestionar un poquet del grup i n'hi ha jugadors que tens que... Encara hi ha jugadors que no van entrar, com tipus Albert, que jo, Albert, per exemple, en els 2 partits tenia que haver tingut el seu protagonisme, perquè està treballant tot l'any i jo crec que tenia que haver tingut el seu protagonisme també ahir. El que passa que el que diem, claro, que Castelló mos ha jugat molt, però és que si suen sempre els mateixos, a la promoció plegaran morts i després jugaràs un partit de promoció i diràs, què passa, que l'equip està, que no va, que no sé què, no sé quant, i claro, això és feina de l'entrenador, que aquests jugadors apleguen a la promoció, estiguen, i damunt el Castelló sabia que ara tenia 3 partits fotuts, ara té la Núcia, Orihuela i el Sira, o sigui que tenies que donar, i l'haver punxat contra el Borriol no va fer rotacions contra el Gamers Colón, que potser si haguera guanyat el Borriol segurament contra el Gamers Colón també haguera sigut fent les rotacions i haguera descansat. No, però és que després els jugadors tenen que estar preparats per una possible promoció, que se te lesiona algú, el que tu dius, si t'arriben cremats, què fem? No, o sigui, és que al final porten quasi 40 partits. I amb la pressió de ser jugador del Castelló, que no el mateix jugador del Castelló que jugador de l'Alcira, o de l'altre equip, el Castelló. I jugar en Castalia imposa, òbviament. Allí se claven 10-15 mil persones, doncs òbviament és això. I al final tens que donar-li oportunitats als jugadors. Això ho veig del meu punt de vista. Això, per exemple... No, doncs pensem, el Servici va estar al seu, va dir també, el pare que jo, doncs veig les crítiques i tot, i per què fa rotacions, i per què és així, mos així, mos així, mos així, mos així, mos així, però, claro, si haguera guanyat els partits, que, per exemple, Cristian Herrera, si fas 2 gols ahir, que va tindre per 1, ningú diria res. Doncs molt bé. O el dia del Borriol, si haguera guanyat, haguera dit, molt bé, Sergi Escobar, a fer rotacions, i per als equipos de la part de baix, i ja té el partit, no? Igual que el dia de Fran Castelló, quan vaig jugar contra la Masora, també va fer 2 canvis de jugadors que normalment han jugat amb un tomeno, vaig jugar Guinot, contra mi vaig jugar Guinot i Albert. És que no se confien, els jugadors són del Castelló i tenen que, uns equipos que estan en la qual els jugadors tenen que jugar, tenen que poder jugar, que si no poden jugar amb altres equipos, quan jugaran? No jugarien en tota la temporada. Doncs anem a veure imatges, si tenim per ahir d'esta tercera divisió, anem a veure la victòria de l'Almassola ante el Paterna, que és el que diem, l'Almassola encara està molt fort, va guanyar 2-0, un Paterna que no és fàcil, que està també... No, el Paterna s'ha salvat i ha alçat un pot també. Li costa fora, és el que diem antes, l'Almassola té que fora... No, és que, mira, és que també n'hi ha que dir, és que la gent, claro, el que si estàs vivint la tercera divisió, tu dones compte per què, diu, per què guanyar en casa i fora no treu ningú punt, entens? Claro, jo, per exemple, dic, l'Almassola més ho conec més encara perquè sigo jo entrenador, la primera volta, part de la primera volta, sigo jo l'entrenador. Nosaltres, per exemple, jo, mentre jo he sigut entrenador, en casa m'he enfrontat Roda, Eldense, Levante, La Núcia, Orihuela... Tots els grans. Alcira, m'he enfrontat tots en casa, claro. I en casa em va costar treure punts, perquè clar, aquests cocos és molt difícil. L'únic que vam jugar fora va ser el Castelló. I van guanyar. Però jo que eren els cocos, que jugaven en casa, claro, no vas poder treure gaire punts en casa, perquè això era un empat, si traies una al Levante va empatar, i la Roda va empatar, i per nosaltres era un èxit. Però què li passarà? Claro, què li passarà a la Masora? Que a la segona volta has hagut de jugar contra ells fora. I encara, si en casa ja és difícil guanyar-los, encara que la Masora ara també s'ha reforçat i té més equip, però és igual, però encara així, fora, contra els equipos està més difícil. Que no és que passa, que els equipos de la Masora puc guanyar-los. Va treure un empat contra el Levante, però ha hagut de jugar menys contra el Castelló, que va jugar en casa contra tots els cocos, ha hagut de jugar-los fora. Entonces,
Per això la Masora li està costant 3 punts. El que passa és que ha tingut un par de partits com Napa i Porta i Bunyol, que al millor fora a casa, ahir sí que hagués pogut rascar alguna coseta, perquè són equipos del teu d'això, i ahir has perdut els dos. Entonces, al perdre aquests dos, fa lo que esos 3 o 4 punts, que no són els 3 o 4 punts que no has tret, són els 3 o 4 punts que li lleves al Bunyol i al Pai Porta i els deixes més atrás, has donat aquests 3 punts a ells, i això és el que està fent que la Masora estigui en una situació complicada. Anem a seguir ben... imatges del següent partit. Tenim la derrota del Villarreal C contra l'Elx, un 0-1, que la veritat, doncs, bueno, si a veure el Villarreal guanyat o puntual, deve haver fet un favor molt gran a l'Albacora. I això ha sigut un resultat. Són dos filials, l'Elx està ahí baix, però... Però per l'Albacora ha sigut un resultat catastròfic, ixe, del Lilitano, perquè el Lilitano se posava en 36 punts, si no guanyava, empatat en l'Albacora, i el tenies ahí ja... que estaves quasi fora del descens. Sí, anem a veure les següents imatges que tenim. El Borriol, anem a veure la derrota del Borriol en llevant, això que se va començar adelantant el Borriol, 0-1, no? Martí Plera marca ahí el primer gol, 0-1, però després el llevant pues, li va donar la volta, bon contraatac, bona xua i bona definició. Bueno, si el Borriol xua bé, toca la pelota bé, i que tampoc tenia una pressió allà, doncs es xuen... Passa que enseguida el llevant se li va... ja va empatar, enseguida, 1-1... És que el llevant, si volia aspirar al primer lloc, no ho podia deixar passar. No ho podia deixar passar, ja. Però també sabia que venia el Borriol d'empatar en Castellà, que no fàcil. I damunt ja no te confies, perquè dius, cuidao, que estos... Estem veient la xua del tercer gol, també. Doncs crec que ja el Borriol ara va marcar de penal, també Martí, crec, no? Martí Plera va marcar el 3-2. I ja, doncs, en una contra, doncs, ja el llevant va matar el partit ja en 4-2. I, bueno, ahir va ser ja, doncs, la certificació del... Home, el llevant ja va tindre el subatge, que el Castelló va aprofitar, que el llevant estava a pareixer que anava a Xixen, no? Perquè no posaven de tots. Però dic que és que és la tercera divisió i la regularitat de guanyar sempre és molt difícil perquè els equipos n'hi ha moltíssima igualtat en els equipos, llavors guanyar sempre i el que està fent el Castelló, que era bo, que està guanyant bastant, això té molt de mèrit, té molt de mèrit l'haver estat guanyant. I ja per tancar este resum, però anem a veure, bueno, per la sorpresa de l'empat del Castelló contra el Recambios Colón en un bon ambient en Castalia i ese 0-0, pues... que bueno, lo que tú dices, afortunadament l'Orihuela també va empatar i s'ha quedat tot pràcticament com quedava. L'únic, el llevant, que és el que ha retallat un poc de... Sí, el llevant és el que... Home, el parell que el Castelló guanyant se posava primer dia, ja depenia d'ell, després el diumenge contra l'Anuncia, perquè té un partit difícil, que l'Anuncia... L'Anuncia ell guanyava 0-2, Sí, l'Anuncia des de que entra... Perquè el Dens és un equip que remonta molt, també. Entra César Ferrando i va a lo pràctic, igual que l'Anuncia sempre em dic que és un equip que vol jugar molt a futbol, i fora de casa tenia dificultats en guanyar, perquè volia jugar, té jugadors molt bons, i fora de casa és molt difícil, si vols jugar a futbol és molt difícil treure els punts. Sin embargo, ara que està César Ferrando és més pràctic, és tipus Sánchez Cobar, són més pràctics, són entrenadors que van a guanyar, van a guanyar, i l'Anuncia porta una ratxa molt bona, està ahí. Però per aquest també té dos partits ara fotuts, que té el que juga contra el Castelló i contra el Levante, l'Anuncia, també té ahí dos... Sí, perquè aquesta quarta plaça és la que, bueno, ara ja la quarta plaça estarà entre l'Anuncia i el... Home, el Dense anava perdent 0-2, el Dense l'Anuncia guanyava 0-2 l'Anuncia. Si haguera guanyat l'Anuncia, jo crec que estava... Però aquesta quarta plaça és la xunada entre ells. Però l'empat d'aixa del Dense encara dona opcions al Dense a poder ser... És que ells són dos equipos que s'han gastat molts diners, l'Anuncia i el Dense s'han gastat moltíssims diners per poder estar a dalt. I un dels dos, ja segur que un dels dos no entrarà. Home, està clar. Entonces, el que no entra, pues se quedarà un munt tocat, no? Pues sí, la veritat que sí, la cosa està en 3-2 perquè el Torre Levante ja s'ha despenjat un poquet i ara ja només queda per clarificar ixa quarta plaça. El Castelló va tindre un domini total del partit. Però ahir no sé si també les ocasions, però hi ha dues ocasions molt clares de Cristian Herrera, clares, una que la trau el porter i l'altra que la tira allà alta. Si se veuen ahir, no se veuen ahir, però que és una pena, són ocasions que no se solen fallar, i haguera guanyat i haguera estat normal que li guanyes al colista. Doncs anem a el que serà la pròxima jornada ja, per tancar aquest bloc de tercera divisió, i anem a repassar la pròxima jornada, en el que els equips ahir estan veient la vostra sobrepantalla, i anem a veure els equips provincials, però bueno, Borriol Torre Levante, jo crec que un partit intranscendent, l'Anuncia Castelló, ara analitzarem un poquet, bon partit, Elx Roda i Bunyol Villarreal C. Recordar que l'Almassora esta jornada descansa.
descansa. I és el mal que té la Masora. No, però que hi tens el Bunyol i el Gitanos tenen dos rivals fotuts també, o sigui, que a veure si no aconseguissin no treure els partits, però és que si guanyaren en casa, si guanyaren els dos, el Elche i el Bunyol, que juguen, estem parlant que el Bunyol juga contra el Villarreal, i el Licitano contra el Roda. Són els dos equips de Castelló, però això diria que ens poden fer un favor, perquè després també tornen a jugar al revés, no? Entonces, ara el Roda i el Villarreal poden fer-li aquest favor almenys a la Masora per poder eixir. I per la part alta, pues bueno, la Nucia Castelló i l'Orihuela-Aldense. Ahí són, normalment, l'Orihuela juga en casa, però l'Aldense és un equip que també ja té les últimes opcions de poder entrar ahí. O sigui, n'hi ha una jornada molt, molt bonica. Bueno, ara s'enfronten des de dalt, la setmana que ve Orihuela a Castelló, l'altra setmana, a Castelló Orihuela, però després també hi ha el Levante. Està clar que ara ja les jornades van passant, sí. Poquet a poquet, i l'última Orihuela Levante. Però potser la setmana que ve ja tindrem algo més clar. Ja, home, clar, està clar. Ja hi ha menys marxa i la setmana que ve... Anirem tenint menys marxa. I després, el que passa és que en la part de descens, ahir hi ha dos equips, que són Silla i Rayo Vence. L'Almassora té 36 punts i podria fer-ne 42, si guanyar els dos partits que li queden, 42. Ahir encara n'hi ha dos equips, que són el Silla i el Rayo Vence, que sí, que tenen 41 punts, i els donem com a salvats. Els donem com a salvats perquè dius, un punt allà van. Però hi ha tres jornades i tenen tres partits complicats. Entens o no? O sigui, que potser pot perdre tres partits. O sigui, que estem donant-los com a que estan salvats. Jo estic repassant el que tenen, i el Silla, el únic que té un partit que juga en casa, Silla Novelda, que ahir és on pot tindre la salvació, però després té dos partits complicats fora casa. Sí, va a Xàtiva. Sí, sí, claro, va a Xàtiva el... Este fin de setmana. Va a Xàtiva i després va a Borriol, també. O sigui, que Borriol també pot guanyar, despedir-se, tens o no? Despedir-se. Que si no guanyes tres partits, el Silla, ningú partit, l'Almassora si guanyes dos. L'Almassora té que guanyar els dos, està clar que té que guanyar els dos. Si posaran 42 punts, a millor el Silla o el Rayo Vence, encara han de treure aquest punt que es falta, i en tercera divisió a vegades és normal perdre tres partits seguits, perquè te toquen el Dense, Castelló, Levante i perds tres, o te toca l'Orneu, l'Anuncia, Orihuela, Alcira i perds tres, entonces perds tres partits i guanyes, jo crec que encara n'hi ha opcions, i la setmana que ve se veuran, la setmana que ve si el Bunyol i l'Elche guanyaren en casa els seus partits, seria molt complicat. Seria una cosa molt complicada. Bueno, pues ja hem acabat el bloc de la tercera divisió i anem a passar a lo que és tot lo de la regional preferent, i com sempre pues anirem a resultats d'esta regional preferent d'esta setmana, que han sigut a 0-3, Nules 2, UD 5, Burriana 1, Club La Vallxaro, Rayo San Antonio Benajever 2, Alcora 2, Castelló B 1, Chirivella 0, San Pedro 2, Pusol 2, Benicarló 0, Alcalá 0, Onda 2, Sant Jordi 2, Almenara 2 i Bétera 0, Albuixec 1. Després ja de veure els resultats, anem a veure el que és la classificació d'esta regional preferent, que està encomanada per l'Acero en 66 punts, la UD en 66, Rayo Benajever en 60, Pusol en 60, Onda 56, Sant Pedro 53, Almenara 48, Albuixec 45, Castelló B 43, Sant Jordi 41, Alcora 40, Burriana 39, Benicarló 35, Nules 30, Alcalà 28, Bétera 23, Chirivella 12 i Club La Vall 10. Una vegada ja pues, repassar resultats i classificació, anem als nostres convidats a parlar un poquet dels partits que s'han disputat de la jornada, i bueno, pues, ahir n'hi ha uns resultats un poquet així, de tot un poquet, no? Home, que m'ho expliqui, Javier, i aquest partit sí. Sant Jordi a Menara, Ara parlem del Sant Jordi d'Almenara, però bueno, a mi, per exemple, l'Acero Nules li va costar a l'Acero, Sí, el Nules anava guanyant, el Nules, i la pena és perquè Nules, si guanyant aquest partit, ja que se podria dir que se salvava, no? Anava 0-2, anava 0-2 guanyant, sí. Se veu que anava, se veu en 14 quilos de jugadors. Anant 14 equips de jugadors... Però això no té... Sí, però tenien 3-4 juvenils, tu saps que juguen i se cam, tant com el Fornàs se fa pesat, antes de... No és com és la segona part, te fan el 2-1, que jo vaig parlar en un jugador del Nules, i em comentava, diu, és que te fan el 2-1, i nosaltres no aguantàvem, diu que no aguantàvem, a part del Nules és un equip que li fica molt de ritme als partits, si vull això no, ja no tens els 4 o 5 canvis, i després, gent joveneta que no està acostumada a jugar a aquest ritme, hi ha moltes que estàs jugant en el camp de l'Acero. El camp de l'Acero al final t'apreten i te tanquen
Tenen xocs amb molta qualitat. I un equip molt d'ofici, sí, molta veterania. De xua per baix, que té molts estils, te pot jugar de moltes formes. No, i a més l'Acero s'ha xocat molt també, que si l'Acero perdia, el Pusol i el Sant Antonio tenen 60 punts, se quedaven 63 i se retornen 60, o sigui que te pots quedar fora la promoció. Eh? No, però jo... Ai, bueno, però són tres, si estarà 3 punts davant, 3 punts davant... Jo penso que al final... Jo crec que sí, l'Acero Valdosó estarà dalt, però que si perdia contra Nules, se complicava un poc la papereta, se posava 3 punts davant. Sobretot la primera plaça, que és el que s'està jugant. Punts és un partit, tres punts de cada cosa. Jo penso que ho tenen fet. Després l'última... Bueno, tenen un enfrentament entre la UD i l'Acero d'ací dues setmanes. Sí, d'ací dues setmanes. Però el Pusol i el Benajever també tenen que jugar entre ells. I ahí se van deixar punts, òbviament. I l'Onda que va guanyar en Alcalà, que l'Alcalà, l'únic mal de l'Alcalà, que l'Alcalà sí que des de quarta posició i damunt som l'Alcalà és el pitjor quart, perquè així tenim l'Alcalà té 28 punts, el Requena 30, el Portuario 33 i el Beniferri 29, però en aquest grup el Calpe, que s'ha retirat, jugaran un partit menys, llavors n'hi haurà que ponderar els punts, però en el grup de Castelló estem en el quart classificat, és el que menys punts té. Després la derrota del Burlena també un poc d'aixina escandalosa, 5-1, bueno, vas estar... Sí, vaig estar al partit. No, és que és un partit, és que va ser un partit sense intensitat. Va marcar el Valldosó només començar, el Burlena l'empat en seguida, el Burlena va tenir un par d'ocasions per poder posar-se per davant del marcador, que potser haguera canviat la cosa, després va marcar el Valldosó, el Burlena ja no pareixia, que el Burlena ja no té res que fer, se va notar aquesta falta de... I el Valldosó, sense fer molta cosa, perquè la veritat no és que va fer molta cosa, que va fer 5 gols en seguida a Burrena, que és un poc escandalós, claro, perquè si ho dius, no m'ho haig res, però no t'agrada que te'n caiguen 5. Quan vas tenir un tro d'ocasions per posar-te davant el marcador, que potser és el gran susto. Jo crec que si haguera posat Burrena per davant, el Valldosó haguera apretat un muntó, perquè el Valldosó també s'està jugant allà la primera plaça. I damunt això, que si perdia, se posava en 63 i se quedava a 3 punts del Benajever i del Pusol. El Valldosó li feia falta, però li va aixir tot rodat al Valldosó, sense tics, sense fer molt d'esforç. Se va plantar en seguida en 5-1. Sí, a veure, és un resultat un poc escandalós. I més contra un Burrena, que és un Burrena. Que Burrena té un equip arreglat, un equip bo. És llamatiu, igual que la setmana passada va ser llamatiu el vostre partit de l'Almenara, que se va comentar així també, i ja està. Però bueno, són resultats que a vegades se produeixen i és així, que a vegades. Vosaltres, per exemple, ahir vau empatar, no?, a dos en Sant Jordi, el dissabte. Bueno, parlant un poquet de l'Alcalà, ja que un mestre del tema un poquet, ja han sentit alguna cosa, que si va a deixar el Pedre, que aquesta setmana mateixa allà en Sant Jordi mos preguntaren com se ho arribaven a insinuar. La veritat que venint de jugar d'un partit, estàvem sextos classificats, estàvem a un punt de... Bueno, si guanyàvem en Pusol, se podien ficar a un punt d'ells. Efectivament. I vull dir-ho, perdre en Pusol, psicològicament això, pese que a veure'ls entrenar, no els afecta, jo penso que mentalment se nota. Se nota perquè ja tens una esperança que potser que inclús apretàvem, pots ficar-te allí, saps? Que és una cosa molt difícil, però podem ficar-te allí. I, clar, vens allí, arribes a Alcalà, arriba l'Alcalà i al minut 5 te fas un gol de pròpia porta. I després al minut 20 un altre agarrem i Sergio té la desgràcia. Sí, el va voler el gol. Agarra't i va fer un pas, li pega a terra i li dona. Ja, claro, si te piques 0-2, psicològicament ho notes, tens 4-5 ocasions acabant la primera part i després a la contra te maten. Després jo en la segona part el plantejament que proposa òbviament m'enganya. Però jo penso que dudar, sí, tu vols el resultat 0-4, però jo penso que a ningú li agrada perdre 0-4. I el primer soc jo, el primer que no m'haig anat a casa vaig ser jo. A més, vosaltres, que sou un equip que ha parat per una altra, crec que l'únic partit que havíeu perdut per 4 gols va ser en el camp de l'Acero. Sí, però no és... El resto no, que no, que bueno, que... Sí, però no va ser aquesta imatge, és que el dia de l'Acero tu vols l'Acero i te fan un gol només començar i un altre gol la segona part a valor per a 3-2 gols. I després se quedem en 10 i en el descompte m'ho fan el 2 gols. O sigui, però que no és aquesta imatge, és que l'altre dia... L'Alcalà és el que dic, la segona part nosaltres pràcticament no li creiem perill. La primera part sí, tenim 3, 4, 5 ocasions, però l'Alcalà te juga molt millor i jo... Tens el partit tonto de l'any... I que ells estan jugant la vida. Sí, sí, no, és que al final veus la motivació que té un equip i la que té l'altre. I clar, vull que això no, doncs sí, al final el que hem d'intentar és que no se tornen a repetir aquestes coses, perquè nosaltres parlem en el vestuari, no, que han fet mal. I al final hem de ser un poquet ambiciosos, no podem conformar-se. Què? Se conformen quedar 7, el 8, el 10, no? Com més amunt poden quedar, òbviament millor.
Está claro, i després de la magnífica temporada que heu fet un temporadón i una, ja veu estat tota la temporada, i dalt està pràcticament, almenys el dia del Pujol, que tu dius ja, sí. I damunt un rival directe, vale, que perdeu allí i ja veu ahir que ja pràcticament les opcions ja són mínimes, però bueno, que ningú vos pot tachar de ninguna manera la magnífica temporada que ha fet de l'Albenara i tal, que algú vulga interpretar-lo com vulga, pues bueno, cada un en el món del futbol és lliure, però aquestes coses... No, l'Albenara jo crec que ha fet un temporadón, ha estat ahí luchant. Dius que va anar a Sant Jordi encara... Jo no ho entenc tampoc, perquè bueno... Sí, a mi l'agrada, algú m'ho preguntar, però... Si tinc que recriminar coses que no són provades, perquè si no són provades i no n'hi ha un fundament ni res, a un no se pot acusar a ningú de res. És que és molt fàcil parlar, però... Igual que se critica del Castelló, d'això de l'altre, parlar tot és fàcil. Perquè aquí s'han de variar a perdre, que l'Alcalà va en el maletí allà al Almenara, si l'Alcalà tampoc té diners tampoc per aquestes coses, i no sé per què te vas a deixar perdre, per què? Per fotre aquí, aquí, a Nules? Ara ningú. Com si els Nules d'Almenara estan junts, si a millor l'Almenara l'ajudarà, li convé més que estigui al Nules que l'Alcalà. Per exemple, Paco va estar així, que crec que va estar tres temporades en Almenara. L'únic és que com Paco va ser un entrenador de l'Almenara, doncs... Però el que vol dir ell així, diu, de l'època que jo estava, fins ara crec que era més que del delegat. Ja, però... Francisco, però jo em poso en la pell de Javi i tu dius 0-4, vull dir que... No, res, mira, un mal dia que ha tingut un equip i els altres contra un equip i ja està, i no n'hi ha res més que parlar. El dia tonto que tens durant la temporada va tocar aquest dia, va donar la casualitat que... A tot el món li dono. I a vosaltres ha sigut un equip que durant la temporada ens haguem fet 4 gols, ni ells és un equip que crec que en la temporada no han tingut partits de tants gols. No, jo pensé que no. Són desgràcies que passen, igual que estem parlant del resultat de la UD, el Burrera no se xua res, però el 5-1... Té dol, home. Jo vaig estar, per exemple, en Ramon, quan se va acabar el partit, i claro, Ramon estava fotut. Doncs perdre en Valldosó, però clar, te foten 5, és que no... Jo com a entrenador, que te col·legin, no... És un palo. Encara que hagués suat bé. Ha suat bé, m'ha fet 5, no, però és que t'han fet 5, tu, i 5 és... És dur. I vau anar a Sant Jordi esta setmana, vau empatar? Sí, a Sant Jordi la veritat que jo pensé que fèrem una bona primera part, ells se ficaren per davant, però en 4 o 5 minuts remuntarem. I veies que si nosaltres la primera part tenim sort, tinguem 3, 4 o 5 ocasions de 1 contra 1, i veus que estem bé, se fiquem 1 o 2, i tu entres al vestuari i els jugadors seu creient, que veies que estàvem fent un guanyar. Sí, és que si al descans anem 2-4, 2-5, no passa res. No passa res, perquè ells tinguin 3, 4, 5 ocasions també, que és el que fa dos parades bones, però és que nosaltres tinguin ocasions de xoes d'1 contra 1 i les falles. Després la segona part, ells sí fan uns canvis, obrin el camp i ja ens creen un poc més de perill. Ja va ser un xoc més directe, saques de banda, nosaltres tirem un poquet darrere i sí, tenen ocasions. I nosaltres a la contra també podem tenir un parell d'ocasions que podem matar-los. I després això, faltant 3 minuts, un saque de banda te fan un gol, que encara te poden guanyar després. També t'he dit jo que també podem guanyar molt, també tenim una ocasió, tenim una ocasió cada aquí, però si era un partit típic, doncs sí, per l'aficionat molt bonic, pels entrenadors que estem fora, i jo dic, això no pot ser, però bé. Home, el Sant Jordi també ha complit, està ahí. Tenia les seues expectatives també, a principi de temporada, però... El que passa és que Sant Jordi, jo dic, jo perquè soc d'entrenar a Sant Jordi, en l'època bona que diu Sant Jordi, claro, allí estàs en preferent i penses que van estar dalt i que... Sí, però ells era un equip, jo crec que, a veure, per no... Justament aquesta setmana, tant Sant Jordi com Almenara són dos equips que acabaven de pujar en guany. Vau pujar vosaltres en guany i ells també van pujar. Però jo crec que les aspiracions del Sant Jordi crec que eren altres. Sí, no voleu estar a l'altre. No com les vostres, que sí, que heu funcionat una temporada magnífica, però ells jo crec que de la manera que ho havien enfocat, o a lo millor i tal, que després no és així bé per motius X, que és jugador, això, o... No, t'és bé perquè, claro, tu... Però jo crec que el Sant Jordi ho tenia enfocat d'una altra manera diferent. Però tu tens pobres pressupostos que tenen un equip d'altre, és que al final... Però tu tens un equip que és fort en prevencional i puges, després te penses que, jo conec la mentalitat que n'hi ha per allí, home, puja preferent, n'hi ha preferent, estarem dalt. I dic, no, quan puges de primera regional, puja ser molt bon primera regional, però quan puges de preferent, igual que el de preferent quan puges de tercera, seràs molt bo, però on te posen tercera, eres dels últims. Així és el mateix, i és una temporada digna, però és molt difícil pujar i estar-hi dalt. I més si econòmicament no... En l'època meva, econòmicament, el Sant Jordi era molt fort econòmicament. Ja dius, tu vas on fora falta i es pagaves i es pujaves allí, però ara pujar gent a Sant Jordi, que està a una hora de Castelló, al final has de fer de gent que està per allí, per la zona. I clar, amb un tom és complicat fer equips per poder
para poder puchar, y o sea, yo no tenía esa expectativa de poder estar ahí luchando per dalt, pero claro, a la llarga... Va a tener un buen inicio también. Sí, pero a la llarga, pero es que eso, si no tienes una plantilla, a veces tienes unos hechos más o menos potables, y estás ahí dalt al principio, pero después comencen las lesiones, comencen a tindre ahora baixa... Y el calendari también fa pesar. Y el calendari... N'hi ha una fase del calendari que fa molt pesar, que agarres totxes de dalt, te venen seguit, llevant el Pusol i... Llevant el Pusol, veig que... La resta són tots seguits. Claro, claro. Tots seguits. I, claro, agarrar-se tu guipartit i així anar el subit o deu equipos de dalt... Però és molt difícil. Jo me'n recordo també... Psicològicament d'afona i de crema i lesió. Jo un any també, la Massora van pujar, jo entro a la Massora, van pujar a preferent, vaig pujar l'equip a preferent, i quan pujava a preferent, ja anem a pujar a tercera. És que... Sí, que tenim bon equip, però tenim bon equip en primera, en preferent, en que aquest reforç, en dos o tres, l'equip de primera, no, no, per pujar a tercera, tens que tenir gent bona de preferent i un equip compacte, i encara així n'hi ha equips compactes, com l'Onda, i estan ahí encara a Sant Pedro, que potser no toquen la promoció, i equipos que s'han gastat diners, i en jugadors de tercera divisió juguen ahí en preferent, que les categories, i sobretot últimament, estan sent fortes, és que veus el preferent, i antes hi havia tres equipos que destacaven i ja està, ara no, ara hi ha ahí cinc o sis per estar al Poma, i després la part de descens, hi ha equipos que sempre han estat tranquil·lets, i ara estan en la zona de... En la zona de baix, l'Alcora sempre està tranquil·let i ara està a baix, el Benicarló sempre està tranquil·let i ara està a baix, el Nules també. Per què? Perquè dalt n'hi ha equipos que tenen un potencial econòmic important i no pots alcançar a aquests equipos. Bueno, queden 4 jornades, crec que són, no? 4 jornades, mos queden 12 punts per acabar la Lliga. Vosaltres que mos queden 2 partits en casa o... No, vosaltres mos queden 3 partits en casa. Ah, 3 en casa mos queden. Sí, sí, sí. Mos queden 3 partits en casa. I vas a Onda. I vaig a Onda. Vas a Onda. Un complicat en Onda. Sí, però intentarem competir. En Onda, que aneu? La penúltima o última? La penúltima. La penúltima, la 33, van a Onda. Vetera, el Buixec. Vetera i el Buixec vos venen ara. Vos venen ara, anem a Onda i després acabem amb Benicarló. Vos ve el Benicarló, bueno. Sí, però és un partit difícil. El Buixec també porta una ratxa increïble. El Buixec estava quasi en descens. Inclús ha llegit la setmana passada això, que encara havia fitxat jugadors. Sí, però ara s'acaba el plazo ja de fitxar. Sí, però antes del plazo, la setmana passada vam llegir que l'Albuixec havia un o dos jugadors. L'Albuixec té 4 o 5 jugadors, sobretot Sant Feliu. És un espectacle, el jugador. Un jugador que pot estar en un equip... En la preferència pot fitxar hasta esta setmana, ja. Sí, sí, sí. Però bueno, que me va xocar el que havia fitxat jugadors simplement perquè és un equip que no està en zona de... De ningú, que... De ningú, que dius, si està pa pujar o està pa baixar... No, però mira, per això... Si té de ser una plantilla curta, a vegades... Però a vegades, a vegades hi ha xocs que estan en tercera divisió, que no estan jugant, i diuen, mira, vaig acabar a jugar ahí, que... Entonces, fitxes... O ja estàs per l'any que ve. I claro, ja estàs per l'any que ve. Jo el que vaig pensar va ser això. Dic, estos xocs es tindrà ja cara l'any que ve, perquè me va xocar això sempre bé. Però bueno, sí, està fent una molt bona temporada i està ahí... Però bueno, teniu 3 partits i ara us ve el Vetera, que pràcticament està ja... sentenciat. Sí, però és un equip que no el vol eixer. És un equip que llevant de... Del dia de la 0, que li van fer 12. És un equip que se fica sempre per baix. Però també per el que m'ho va dir Víctor, perquè diu que, bueno, que ni ells ho esperaven que li fer 12 indudablement, però, claro, és que diu que van jugar molt... Li van jugar tot molt avant, el Vetera. Entonces, claro, era tot molt... Però, bueno, que és un equip que costa que... Sí, sí, l'equip... Que fer 12 és un tot complicat, eh? Però és un equip complicat, perquè al final té 2 o 3 jugadors bons davant, té un flena balonades, és difícil contrarrestar el xoc del Vetera. Però aquestes categories no són un resultat normal, no normal, perquè aquestes categories no es comen en infantils o en cadetes, que potser un en fa 12 a l'altre, però així no, perquè així són tios drets i fets i fent 12 a un equip. Sí, sí, però bueno, també m'ho va dir el Víctor, l'entrenador de la Cervas n'ha passat, que és que va ser un equip que va aixir molt adelantat. No, però és igual, quan tu dus un equip que són regional a jugar contra el de preferent i el de preferent no n'hi fa 12. Ja, ja, ja. Però si tu dones moltes facilitats, sí. Però jo crec que és una cosa estranya. Ahí va passar alguna cosa estranya, també. Sí, sí. Després també faltava molt, jo pel que vaig veure, perquè justament l'equip que deixa el Vetera l'agrada amb nosaltres. I jo mirava la línia així, li faltaven molts jugadors. Després, al minut 20 o 30, si no m'enganyes, fan un parell de canvis de jugadors importants. Però encara així és perquè no ha hagut aquí. Sí, però... Perquè té, que digui que tu fent-li 12, té. Sí, és molt difícil, òbviament. Encara que ja pràcticament jo crec que està decidit, però bueno, jo crec que la setmana que ve, depèn del resultat que traga, pot certificar ja el descenso. Sí, perquè està a 5 punts de l'Alcalà en este cas i queden 12 per jugar-se. O sigui, té que guanyar-lo pràcticament tot i que és de més no... Però bueno, vosaltres intentareu el millor possible, però bueno, en aquests 4 partits, seguir la tònica que porteu fins ara i intentar quedar
lo màxim possible, no? Sí, nosaltres al final anem a intentar competir i si podem treure... Ja el que tu dius antes, que a lo millor ara ja costa més els jugadors i la motivació o el que siga, però intentareu competir hasta... No, però no podem conformar-se. Al final jo pense que n'hi ha que ser ambiciós. Si tu te conformes, no, quedem... Vale, ja estem salvats, ja ho tenim tot fet, igualment te quedarà el set i el nou. Jo pense que no. No, és que el tema és que acabava, mira què passava al Burrena. El Burrena estava luchant per pujar, per jugar la promoció i ha baixat un poc els braços i està el que fa 12. Òbviament, és que al final sempre m'he bonic, quedar el 7 que el 10. Efectivament. Per què no? I per què no podem quedar a agarrar el Sant Pedro o seguir els cèntims? Jo pense que és una... El Sant Pedro juga contra Pusol la setmana que ve. Sí, el Sant Pedro ara està fort. Ara està fort i... Sí, però el Sant Pedro està ara fort. Però és que el Sant Pedro jo crec que no s'ha enganxat per no tindre aquesta continuïtat. Perquè no ha tingut aquesta continuïtat de tot l'any. Sí, és un equip molt irregular. És molt irregular. Igual t'agarra 3 partits o 4 i dius que guanya i dius està fort, sí, però després t'agarra 2 partits que perd. I entonces no agarres, no entres, no entres. Jo crec que Sant Pedro ja no li... Té 53 punts i la promoció és 60, però claro, tens que fer 7 punts, queden 12, tens que fer 7 punts i tens que guanyar els dos. Sant Pedro tenia que guanyar els 12. Jo, sincerament, a l'equip que... Des que n'hi ha ahir, el que més fort veig és el Rayo San Antonio. No, el Rayo, jo no veig el Rayo perdent 5 o 6 punts. El Rayo li queda el Pusol i amuntes que ara s'ha fixat el Pusol. Sí, el Rayo juga contra l'Alcora la setmana que ve, a casa, contra l'Alcora, que després el juga contra el Xirivella, contra el penúltim. Entonces, després juga contra el Pusol, en casa. Partit decisiu, ja. Després contra el Pusol, sí. I després juga en camp de l'Alcalà. Bueno, però a lo millor... Acabas a jugar al descens i ahir... Sí, però a lo millor el partit del Pusol ja deixa la cosa clara. Però mira, només... Però els 3 punts que traga ahir ja deixa que, per exemple, Sant Pedro no puga arribar-se. I l'Onda, a lo millor, tampoc. I el Pusol té un calendari molt complicat. El Pusol és un equip molt elevat. El Pusol té el joc contra Sant Pedro. Sí. El Pusol després li va al Castelló, allà al camp del Pusol. Després va al camp del Rayo, el Pusol. O sigui, que té... Té 2 visites ja complicades. I després li va al Burrena, al Pusol. El Pusol jo pensé que és el que més complicat ho té, i jo som conscients. L'Onda teòricament és el que més fàcil ho té, però el que passa és que està 4 punts detrás. L'Onda li queda, va a Sant Jordi ahir a Onda. Sant Jordi va a l'Onda, va a Bétera, que està a la part baix. Es va a l'Almenara, les 3 jornades, i després van al Buixec. L'Onda és que no té marge d'error ja. Si vol lluitar, té que guanyar els 4 punts. El problema de l'Onda no és el calendari, el problema de l'Onda són aquests 4 punts. Jo crec que l'Onda, la setmana anterior contra el Pusol, per mi va ser la clave. Aquests 4 punts són que queden 12, però són 4 punts. I els de dalt de 12 tenen que perdre 5 mínim per poder l'Onda entrar. L'Onda té les seves possibilitats, però queden 4 partits i té que guanyar-lo tot de l'Onda i esperar que... Perquè tu dius Rayo i Pusol... Jo no veig el Rayo, és el que tu has dit, jo no veig el Rayo per... I el Pusol i té guanyat el gol a veratge, que al final és un punt més. Que al final és un punt més. No, és que a més són dos equips que estan, està Rayo i Pusol, o sigui, a millor pots adelantar el Pusol o pots adelantar el Rayo, però si adelantes el Rayo, a millor no adelantes el Pusol, perquè ahí hi ha un enfrontament entre ells. Entonces, si tu a millor el Pusol li guanya el Rayo, vale, el Rayo l'adelantes, però el Pusol no. I no hi ha més places, hi ha 3 places, les 0 o 4 estan quasi clars, per això que l'Onda té un poquet complicat. Jo crec que sí. I aquest partit contra el Pusol... Jo vaig dir la setmana passada que el partit de Pusol jo crec que per mi ha sigut clave. No, però en guanyar-li el Pusol tampoc era... Sí, però... També està Sant Antoni ahí, que encara... Però de claves a un punt de Sant Antoni, tenen enfrentament entre ells, ja passa el Pusol... 4 punts els equips que volen jugar la promoció no es perden. No perden 4 punts. Bueno, però anem a veure si tenim alguna imatge per ahir de regional preferent. Anem a veure la victòria del Pusol ante el Benicarló. Un Pusol que, bueno, ara ja s'ha reenganxat ahir. Això que va estar un estornàs titubeant, que va tindre alguns... Pareixia que s'anava a mitja taula. Pareixia que anava a desfondar-se, però s'ha enganxat en aquests últims estornàs. Està assegurant els partits. Bueno, ahí... O que de fortuna, el porter fa una bona parada, però després... Que pare ese penalti, de voler vingar a reixar. La defensa... Mira, se queden tots ahí... parats i encaixin. I ahir es va guanyar, però bueno, el que tu dius, el Pusol té un calendari un poc jo crec que més complicat, però és que ara ja marxes d'errors pràcticament ja no poden tindre... El Pusol és un equip molt competitiu. El Pusol comparant amb la primera divisió és l'Atleti de Madrid. És un equip que si te fica... Molt aguerrit, no? Buah, ells te peguen, t'apreten, l'entrenador de fora és un tio que el veus que és un equip treballat, que els s'aixutxa.
Sí, sí. I és això, i si se fiquen per davant és molt difícil remuntar-los. I ens a casa la gent apreta i avui això no, per això. Pues encara està ahí les seves opcions, en el Rayo, i la veritat, pues ara ja cada setmana, d'aquestes quatre últimes, és una final per tots. Sí, sí, per tots, per tots. Per tots és una final. A més, bonic, ho dic, a tres anys s'han destacat, els tres primers, i ja no tens... Però ara n'hi ha ahí cinc equips, inclús sis, comptant a San Pedro, que ara poden olorar alguna coseta ahí. San Pedro té com més complicat. Té complicat, però té que guanyar, sí o sí, si vol no hi ha... Si vol encara tindre una xicota, que és molt remota i molt difícil... Sí, perquè són 7 punts, ahí, a més de 4, són 7 punts, de 12... Anem a veure quin... Tenim l'Alcalá Onda, la victòria de l'Onda, 0-2, que, bueno, també a última hora va marcar el segon gol, no? Va marcar en la primera part. Ahí està, el primer gol. Però, bueno, era un camp difícil i l'Onda, però, bueno, és que si ahir ja l'Onda no l'havia tret, jo creia que ja sí que se li havien acabat les opcions, però, bueno. Va estar jugant 50-60 minuts en 10, Sí? L'Onda, sí, sí. Passa que anava 2-0, ja. Ja. Pues sí. Però, bueno, ahí està... Espera que l'Onda en casa està molt irregular, en Aún. Home, jo vaig anar a veure el dia del Vall d'Ossó i ahir també va ser un handicap. Sí, però ha perdut de punts, jo què sé. Però és que ha tingut ahir els problemes, se'n va anar a l'entrenador, se va quedar a l'entrenador, després van canviar i tal. Van trobar el mantra d'Ivan, va venir al Cora i es va treure dos puntets allí. El Nules va puntuar també. Així, per ser campió i pujar a la promoció, no tens que deixar que estar ahí... Jo pensé que la clave va ser la setmana passada. La setmana passada hi ha una xuga que jo pensé que al final marca el partit. El penalti que era l'Onda, que era pogut. Si marca el penalti i se posa davant, canvia el partit. Jo vaig estar mirant-lo i els primers 30 minuts són de l'Onda. Que és que el Pusol no passava de mig de camp. I veies que apretava i tenien ocasions. I fan la xuga del penal i als dos minuts contra del Pusol i gol. Però és que pondré contra, però és que després pot fer una del Pusol. I la segona part ja va ser del Pusol. I és que el Pusol un equip ordenat i era un quiero y no puedo. I per tancar aquestes imatges tenim la victòria de la UDE 5-1 contra el Burriana. La veritat que en Aún vas estar tu ahir. Mira, un gol. Això els primers minuts. Però bueno, el Burriana no és un equip que encaixa molt gols. No, ja, però això m'ha estranyat. Va ser ahir... Va ser un partit atípic, que no veies... Era un partit amistós, i el Vall d'Ossó, perquè el Burriana va tenir també ocasions de gol, per què li van tenir... El Vall d'Ossó les anava tirant dins i el Burriana no les anava tirant dins. Heu pogut quedar 5-3 o 5-4, encara ha sigut. Però ells també en els... La veritat, per almenys va ser per l'espectador un partit entretengut de gols. Quan fa guanyar un gol, pot... Si eren un punt neutral, si eren de Burriana, no els faria molta gràcia, els que estan allí. Està clar, però bueno. La UDE, la veritat, que està refrendant també la gran temporada que està fent i que d'ací dues setmanes serà el partit. Bueno, ara són tots, però és que la UDE va al camp del Nules, que també està jugant-se, que per el que ha vist per ahir, crec que juguen dissabte a les 11:30. Sí, un horari un poquet així a... Inusual, però bueno, són horaris que... Això té que acordar entre els dos, per això. Són festes en Nules. Ah, són festes en Nules. Ara han descobert... Sí, perquè jo vaig anar a veure... Ara han descobert el motiu de jugar a les 11. Bueno, vosaltres també vau jugar en la UDE, perquè vos ho van demanar ells, i també vau jugar a les 11:30. Sí, que eren festes en la UDE. I l'Onda Vall d'Ossó també. Però bueno, que no deixa de ser que són... Bueno, i l'Onda Vall d'Ossó... Quan vaig anar a veure era dissabte de matí. En Guany s'han jugat diversos, Regina. Dissabte de matí. Però que no deixa de dir que un dissabte de matí és inusual per tots. No és hora de futbol amateur. Sí, sí, sí. Mira, la UDE està més acostumada a això que anar a fer 3. Sí, sí, sí. En este farà 3, de jugar de matí. No, perquè és un horari que dissabte de matí... És per xiquets, aquest horari. Sí, sí, sí. És per partits xiquets. Bueno, doncs, ahí està la UDE, que mira... Sí, és ximet. La UDE mentalment està molt fort. És que està en un punt que se'n creuen. A més, tens tot. Jo crec que només falta afiançar aquesta primera plaça, però jo crec que ja, com ja fa temps que estan ahí dalt, que no l'han amollat, jo crec que mentalment, i saben que van a jugar la promoció, mentalment està molt, molt, molt... Jo treballo en la Vall i m'han hecho a saber ganes d'allí de la UDE, i ells, antes de la primera volta, ja tenien clar que han hecho la promoció. A continuació tenim les... La entrevista al jugador Darío de la UDE. Los componentes de la Unión Deportiva.
y que hoy hay realizado un gran partido, ¿eh? Sí, hoy yo creo que todo el equipo, así desde el primer minuto, ha ido por el partido. Sabíamos lo que nos jugábamos y creo que el equipo ha dado todo por ganar. Y ya se ve que somos un equipazo, es una familia. Esto es un atraco, ¿eh? Bueno, como habrán visto, la fiesta es de categoría, celebrando este triunfo ante el Burriana, que ha sido un partido verdaderamente para enmarcar, ¿eh? Sí, no, yo ya te lo he dicho desde el primer momento, el equipo sabía lo que se jugaba, la afición, como siempre, es el número 12 aquí, y pues el equipo ha dado el físico, el alma, ha jugado como mejor sabe, creo, y hoy lo hemos demostrado que estamos aquí por algo y porque no lo merecemos. Tenéis una afición fabulosa, ¿eh? Siempre, cada partido. El otro día también en Benajeve nos apoyaron, incluso perdiendo, el equipo se dejó el alma. Y sí, siempre donde vamos, siempre hay gente que viene con nosotros y eso es de agradecer. Bueno, el Burriana a priori no era un rival muy fácil, ¿eh? No, por supuesto que no. El Burriana tiene equipo para estar arriba. Pues este año, por suerte, no ha podido estar ahí, pero es un gran equipo y ganarle como gana hoy no es fácil. ¿Está clara ya la clasificación para la promoción? Bueno, clara. Casi, ¿no? No está, pero bueno, sí, yo creo que el equipo, si sigue trabajando como está trabajando hasta ahora, no creo que se nos escape esto. Vale, Darío, muchísimas gracias y que sigáis en esta línea. Vale, y creo que también tenim per ahir per les declaracions del entrenador del Burriana. Así es, de la UDE. La verdad que, bueno, el partido ha empezado bastante nivelado porque sabíamos que el Burriana tiene un buen equipo, defiende muy bien. La semana pasada vimos los resúmenes y la verdad que dieron un espectáculo en su campo contra el Acero. Sabíamos que no iba a ser un partido fácil, pero bueno, nosotros llevamos toda la semana planteando el partido de tirar el balón al suelo y bueno, como habéis visto y todo el mundo que ha venido aquí, y bueno, y gran parte de la temporada íbamos a ir haciendo el fútbol que íbamos haciendo, ese balón por el suelo, triangulando y entrando. Y hoy la verdad que el aficionado tiene que estar contento. Y encima hemos llegado y encima hemos tenido el acierto de los goles. Realmente se han metido 5 goles, pero ha habido en momentos que se ha podido decir alguno más, ¿eh? Sí, por parte del Burriana también. No, sus ocasiones las ha tenido, ¿eh? Sí, el Burriana en la primera parte, al principio, tienen un par de ocasiones claras. Y nosotros, pues sí, pues ya con los goles que teníamos, hemos tenido pues otra ocasión más. Y bueno, al final, pues muy contentos porque seguimos con la dinámica de todo el año. Es tirar el balón al suelo, jugar por bandas, pases cortos, bueno, ya lo habéis visto. Para nosotros han funcionado todas las líneas. Yo diría que se merecen hoy pues un sobresaliente. Ya está solventada, digamos, la clasificación para la promoción con este triunfo de hoy. Creo que no, hasta que los números no certifiquen que estamos en promoción, creo que de momento no. Pero más allá de promoción, nosotros la semana pasada, pues la gente puede pensar que teníamos un poco de presión por ir al campo de San Antonio Benajever, y la verdad que fue un partido muy disputado, un partido bonito de los dos equipos, en el que el resultado justo era un empate. Nosotros seguimos haciendo el mismo fútbol, tuvimos ocasiones y mira, por circunstancias pues no llegamos a materializar un gol que nos hubiera dado empate. Ese partido pues lo llevamos viendo toda la temporada. Hoy aquí pues habéis visto un espectáculo muy bonito y bueno, la verdad que resaltar las líneas, por supuesto. En defensa estamos muy bien, equipo menos goleado, somos equipo de los que más goles meten también, más ocasiones generamos. Y bueno, en general también destacar pues el aporte que hace la gente del banquillo, que en el minuto 60 están prácticamente los 4 jugadores fuera. Y gracias a todo eso, pues no solo 11, sino los 21 que somos, pues han quedado fuera Prada, se han quedado fuera Peña. Son jugadores súper importantes que gracias al entreno que hacen toda la semana pues se ve reflejado en sus compañeros. Vale, pues ya han visto ahí les entrevistes al entrenador de la UDE y al jugador Dalío, y bueno, lo que está bien, queda, yo creo que sí, pues queda refrendar esa primera plaza, que será cuando, si no punxen esta semana ningú dels dos, será cuando se enfrenten entre ells, ¿no? Yo pensé que ha sido semanas. En José María, en un partido bonito. Yo de todas formas voy a decir una cosa, esta semana no ho tenen fácil ningú dels dos, ¿eh? Porque el Nules creo que le iba a guanyar la primera volta ya a la UDE,
Sí, també està actual, està clar. I l'Albuixec no crec que li ho fiqui molt fàcil tampoc a la 0, eh? No, la veritat que són dos partits complicats. Són dos partits complicats, en teoria, no? Sí, sí, anar a l'Albuixec o anar a Nules, són partits difícils. Nules té que, encara que ho té difícil, té que intentar... Sí, però Nules és un equip que fica molt de ritme, molt difícil, hi ha gent que jo penso que ha jugat en l'Audi antes, i tindran aquesta visca de gana, òbviament, i a part estan jugant la vida. Sí, però és que si perderen el Pusol i el Rayo Sant Andreu de Jerez poden posar-se a 3 punts, eh? També. És que ningú pot cantar victòria encara, eh? O sigui que si tens la cosa mal, ja, home, teòricament són 6 punts davant i tenen que estar ells, però que el futbol és tan, tan raro que tens una pajarara ahí... Si els dos guanyen esta setmana, si guanyen sí que s'enxuaran entre la pròxima. Però si perderen, ojo, que si guanyen els dos són 3 punts, que després te parlen d'un partit, ja van, eh? Estem parlant que perds un partit i guanya l'altre i estàs... Home, jo crec que no, que la Cerva i el Sot estaran, però dic que el bonic que té el futbol és això, que no hi ha res al 100%. Pues sí. Anem a repassar el que serà la pròxima jornada d'esta regional preferent. Ahí estan bé, que tenen els partits, doncs Albuixec a 0, Nules Ude, Burriana Club La Vall, Rayo San Antonio Benajever Alcora, Castelló B Chirivella, San Pedro Pusol, Benicarló Alcalá, Onda Sant Jordi i Almenara Vetera. Bueno, doncs tenim alguns partits que han comentat allà i també n'hi ha altres que també són poquet atractius, no n'hi ha un, sobretot el Sant Pedro Pusol. Home, Sant Pedro Pusol és el clave, sobretot pel Pusol, no? I el Sant Pedro, que si vol encara deixar forçar aquesta miqueta per poder entrar ahí, doncs tindrà que guanyar-hi. Després Onda Sant Jordi, que l'Onda tindrà que guanyar, però pot estar bé, però Sant Jordi no posarà fàcil, que Sant Jordi té un equipet arreglat i pot donar-te un susto. I el que em diuen, l'Albuixec a 0 i el Nules Vall-d'Uso, que ahir... I el Benajever Alcora també. I Benajever Alcora. Guanyar-li a ningú Palomo no el faci. Sí, l'Alcora va donar susto a tots. Palomo crec que ha perdut un partit de 11 o 12. Des que va venir així, des que va venir així. Des que va venir així la primera vegada. Igual que la vostra temporada segon magnífica, la de l'Almenara, la de l'Alcora també n'hi ha que resultar. Sí, home, el Palomo la va reforçar ahir, el porter, va venir aquí a ser el porter i ha tingut... Ha tingut handicap, bueno. Ha pujat això del nivell i ahí està. Però el bo que ha tingut és que, a part que desgraciadament, que no volem ningú que li passi, doncs ell a principi de temporada va tindre dos o tres jugadors en lesions d'estes fortes, que pràcticament són lesions d'estes que acabes la temporada, i després el que dius tu, ha tingut que recomposar l'equip en jugadors del B, algun que ha tret juvenil, i això tots sabeu a vegades el complicat que és, perquè tindre potser un amateur en segon regional i tal, doncs després el salt a la preferent se pot notar, i si no tens un juvenil punteret, també, i Palomo ha fet molt, molt, o sigui, molt, molt... Molt bonament. Que Palomo és un currante d'ací i trau petróleo de on. No petróleo de on. Ho tengo que preguntar-lo. Efectivament. Palomo ha treballat molt bé el d'això i ens alegrem per ell, i... I la veritat és que l'Alcora és un dels equips que també ha fet una magnífica temporada. La veritat que ha sigut aixina i això, i bueno. I no res, ja pràcticament ja per anar tancant el programa. Home, jo l'únic que sigui, Javier volia donar una bona per la temporada que està fent. Javier ha estat amb mi en el Castelló aquests anys en el futbol base. I jo m'agradaria que Javier tornés al Castelló perquè era un dels millors entrenadors que teníem allí. I a veure si el Castelló torna a fitxar i dona un bon equip i ajuda al futbol base, que és entrenar-los com ell, fan falta en les carteres. Això tindrà que decidir ell, quan acabi la temporada, si tindrà ofertes, no tindrà ofertes, o seguirà o no seguirà, però això ja serà qüestió de... A més, hem estat en l'Almenara, que no saps que està, que l'ha pujat. La veritat que en l'Almenara porta 4 anys i la veritat que... L'ha tingut ahir en preferent dels punters. Sí, en primer regional. Jo venia del Xilxes, casualment venia de Xilxes, perquè... En Xilxes que vas estar, l'any de la promoció? Sí. Ahir sabes compaginar Castelló i Xilxes. Desafortunadament també n'hi ha que dir que el Xilxes esta setmana... Sí, la veritat que... Bueno, també ens hem oblidat de dir una cosa important. Sí, ara la direm, ara la direm. Però el Xilxes, desgraciadament, ara que hem parlat del Xilxes, esta setmana crec que ha baixat. Sí, és una pena. És una pena perquè és un equip que està, sobretot en primera regional, jo crec que l'etapa la Dora la van ficar l'any d'aixer que van fer la promoció, què tal, i la veritat és així, les coses del futbol. I entonces l'Almenara, esta és la quarta temporada que... La quarta, sí, jo vaig vindre de Xilxes, això, el primer any quedar en quarts, segon, tercer, i em passar segons. Muy bien.
Guany, pues això. Ja vau pujar la promoció, efectivament. Sí, vam passar pujar la promoció. La promoció. Sí. Més emocionant encara, li vau donar... Sí, a mi quasi m'agarra alguna cosa, però bé. Bueno, va ser una experiència bonica i si la va ser sí, positiva... Sí, la veritat que l'experiència increïble. I igual sí, que l'Almenar havia estat anteriorment en preferent a 3 anys, bé, però esta del retorno, has sí, fet un temporador... La promoció és sí, molt bonica. Sí, sí. Jo vaig estar, casualment, l'any que pujaren en la primera preferent, jo era jugador de l'Almenara. Muy bien. I ja pujar en directe, però ja t'he dit, el que vius jugant una promoció i el que va ser no té res a veure, perquè anar allí, on anarem a Rafael Cofer, la gent que va vindre d'Almenara, increïble. Jo vaig veure moments que... molt bonico, la veritat. Pues eso es lo bonico, i després s'ha sí. refrendat en esta primera temporada en preferent i en un temporadón molt magnífic i amb molt de mèrit, la veritat que sí. Sí, la veritat que tinc una sort increïble dels companys que tinc en el cos tècnic, dels jugadors que ho donen tot i sobretot, òbviament, la directiva del club ens apoya en tot. Pues la veritat que sí, que al final és un treball de tots. Cabe com acabe la lliga, queden 4 partits, podrà estar un puesto més amunt o més, el que siga, però fer la temporada, fer la temporada, fer tota la temporada. Que felicitar-los i des d'ací pues, te felicitem per la gran temporada que has fet i per les vegades que has estat amb nosaltres al programa, que també és d'agrair. I ja per últim, però, bueno, volem dir també que n'hi ha esta setmana, s'ha produït l'ascens del Club Esportiu Cabanes, que serà per la pròxima temporada nou equip de regional preferent, serà un nou equip dels provincials que ocuparà, pues, entrarà en aquest grup primer, i ahí estem veient imatges de la victòria del Cabanes, del gol, contra Rafa la Fena, que era un dels rivals. Gol d'Alejandro Sales, i la veritat, un bon gol de fora l'àrea, i la veritat, pues, el Cabanes, que també ha fet una magnífica temporada i la va refrendar el dissabte i a falta de 2 jornades pues se pot dir que sí. És un nou equip de regional preferent i des d'ací li donem l'enhorabona al Club Esportiu Cabanes i a tots vostès recordar-los que d'ací 2 setmanes farem ja l'especial primera regional que estarà enfocat als 2 equips que han pujat directament com els 2 que faran la promoció de la província i tindrem ací pues, els 4 representants provincials d'eixa primera regional que també n'hi ha que dir que també hem de parlar d'ella, i sinó com de tot el futbol provincial, i la qual farem un especial que se parlarà d'ella. I per lo demés... Home, jo així donaré l'enhorabona a Òscar Sanahuja, que també és un dels entrenadors que han tingut matos en el Castelló, i que això ens pot donar molta mola per seguir treballant ahí i tirar cap amunt, perquè és un també dels bons entrenadors que han tingut ahí en... Pues la veritat que sí que m'ho alegrem, perquè l'altre dia llegia per ahí que el Cabanes feia 29 anys que no havia estat en regional preferent. Jo, afortunadament, puc dir que vaig conèixer la primera època del Cabanes en regional preferent i de l'època de... Sí, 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 jo soc jugador del Cabanes, jo soc del Cabanes. I fa 29 anys, i vulguis o no, pues això té... I a part de que tinc molts amics i coneguts en Cabanes, pues m'alegra també molt, i sobretot per gent que ja no està, que és de Cabanes, que la veritat que m'alegra molt que per ells des d'Aidal estaran bé en aquest ascenso, i m'alegra molt perquè el Cabanes ha sigut un equip que la veritat ha sigut molt entranyable per mi, i m'alegra per ells per aquest ascenso. I bueno, el que havíem dit ja per finalitzar el programa, pues, que farem això especial d'ací 2 setmanes i per lo demés pues, no res, anem ja a tancar el programa i anem a despedir els nostres convidats, a Francisco Javier, una vegada més, moltes gràcies per haver estat ací i reiteradament, pues, això, felicitat-te per també la vostra magnífica temporada i s'almenarà que la veritat que ha donat que parlar molt en guany. I Naun, bona nit i moltes gràcies per haver estat una vegada així amb nosaltres repassant tot el que és el futbol provincial. Molt bé. I a tots vostès, pues, bona nit i el dilluns que ve tornarem en un nou programa de futbol provincial.